Vols posar la teva casa a la venda? Pots estar cometent un error i la central immobiliària et dirà com evitar-ho. Accedeix al nostre portal web per a més informació. Hem organitzat una sèrie de propostes per a que estos joves ens puguen aportar al pla local des de les seues diferents sensibilitats tot allò que sigui útil per a poder aplicar durant estos 5 anys. En què s'han fet des de diferents sectors, des de diferents vessants, propostes per a que els joves de Deltebre tinguin més oportunitats, no? Que és al cap i a la fi aquestes propostes que busquem incloure al pla local de joventut.